Corbera d'Ebre, on s'ha declarat un incendi a primera hora de la tarda. Roger Font, de Canal Terres de l'Ebre. Bona tarda. Quina és la situació ara mateix i què és el que més preocupa als bombers i tots els equips d'actuació? Bona tarda. Doncs ara mateix, l'última hora és que agents rurals ens confirmaven fa uns instants que s'han cremat 400 hectàrees de zona forestal amb moltes finques de pagesos d'aquí de la Terra Alta implicats en que se'ls ha cremat aquesta zona. Els bombers estan especialment preocupats perquè és una zona amb molta presència de troballes d'artefactes de la Guerra Civil que no paren d'explotar durant la tarda i, per tant, les tasques d'extinció terrestres són impossibles no només per la dificultat de l'accés a l'espai, sinó també precisament per aquestes explosions de bombes que han pogut anar sentint durant tota la tarda. Nosaltres estem ara mateix al punt on d'aquí uns instants es muntarà un dispositiu especial per poder, que és aquesta plaça d'aquí, els bombers s'estan ubicant en aquest entorn perquè d'aquí uns instants es muntarà aquest dispositiu per poder ficar-hi uns especialistes que determinin com s'ha d'actuar en cas d'explosió i també com es fan aquestes tasques de prevenció, d'aproximació a l'incendi, un incendi que evoluciona i que crema de forma descontrolada de moment. Caldrà estar molt pendents en les pròximes hores de com evoluciona. Dèiem que la tarda ha començat amb prop més de 5 hectàrees cremades i ara ja en porta aquestes 100 hectàrees, són moltíssimes, amb una àrea potencial de 1.000 hectàrees que podria arribar a cremar, segons agents rurals, amb la dada que ens ha confirmat fa uns instants. Estem parlant, doncs, d'una zona que seria de difícil accés, a Roger. Sí, estem parlant d'una zona de molt difícil accés, els camins són molt estrets. Nosaltres fa uns instants hem pogut parlar amb un dels propietaris de les finques, un barceloní que va comprar just fa un any una finca aquí, està restaurant la masia, havia recuperat també el cultiu d'ametlles, d'ametlers i d'altres arbres fruiters aquí, en aquest cas a la Terra Alta. Un pagès que tem perdre-ho tot després d'aquest esforç econòmic que va fer comprant una finca aquí, ens explicava que ell, fins i tot per poder accedir a la finca, ho tenia complicat. Val a dir també que l'incendi ha arribat fins a punts amb accés més fàcil, però que el foc ha correlat i que els bombers no han pogut fer res, com un parc eòlic que està molt a prop del terme municipal de Villalba dels Arcs i de la Fatarella. Recordem que tot plegat s'està produint prop de la zona de l'ermita del Calvari de Corbera d'Ebre, però sembla que augmenta la capacitat d'hectàrees potencials que podrien arribar a cremar-se. Què vol dir això exactament, Roger? Doncs significa, les hectàrees potencials signifiquen les hectàrees que es podrien arribar a cremar si l'evolució meteorològica, climatològica del vent i la interferència dels efectius terrestres no hi poden fer res en aquest incendi. Per tant, de moment són aquestes 100 hectàrees, però amb possibilitat que en les pròximes hores es puguin arribar a convertir fins a 1.000 hectàrees de zona forestal, a més molt densa. Recordem que els darrers dies el temps no ha acompanyat, ha fet moltíssima calor, continua fent. Fa uns instants estàvem aquí a 40 graus i, per tant, caldrà està molt pendents de l'evolució meteorològica, d'aquest vent que es nota poc, no sé si el noteu a les fulles dels arbres, però que és molt complicat perquè no va gens a favor de l'extinció d'aquest incendi forestal i és el que ara mateix més preocupa als bombers que estan fent aquestes tasques d'extinció. De fet, ara mateix anàvem a dir-ho, que des d'aquí la sensació del vent és bastant elevada. Més enllà d'aquest factor, quins altres factors poden influir en les pròximes hores? En les pròximes hores serà determinant el vent, que no evolucioni. Si evolucionés, l'àrea potencial d'hectàrees cremades seria pitjor. També aquestes explosions de les que us parlàvem al principi i el fet que els mitjans aeris puguin arribar a actuar fins a certa hora. Ens sentim tota l'estona, van passant, van carregant prop del riu Ebre, les zones de les bases que hi ha aquí al costat i, per tant, és determinant que puguin continuar fent aquestes tasques. Durant la nit ells no poden operar. De fet, dos dels efectius aeris que estaven a l'incendi d'Artesa de Segre s'han desplaçat fins aquí pel perill potencial que té aquest incendi, també per la proximitat amb la població, però val a dir que el vent bufa cap al revés de la població, cap al contrari, però el contrari són altres dos termes municipals, el de la Fatarella i Villalba dels Arcs, i per tant caldrà estar molt pendents d'aquesta evolució de l'incendi. Doncs Roger Font, de Canal Terres de l'Ebre, gràcies per portar-nos l'última hora aquí al Connecticut. Estarem pendents tant d'aquí de la Terra Alta, Corbera d'Ebre, com també ens explicava la Judit Motoi de Lleida Televisió d'aquest incendi també a Artesa de Segre. Avui també seguim de prop la situació que s'està vivint arreu de Catalunya amb aquests dos
incendis, un a la zona de Lleida i un altre a les Terres de l'Ebre. Per això nosaltres connectem amb un dels nostres companys, amb Roger Font, de Canal Terres de l'Ebre, per conèixer en quin estat, quina és la darrera obra a hora aquí a Corbera d'Ebre. Roger. Molt bona tarda, Anna. Doncs l'última hora ara mateix és que l'afectació principal a l'incendi són les explosions dels artefactes. Ens ho explicava fa uns instants l'alcalde de Corbera d'Ebre, Antonio Álvarez, ens ha confirmat l'explosió de fins a 5 artefactes de la Guerra Civil. És una de les coses que preocupen ara mateix als bombers per aquestes tasques d'extinció. Cada cop queden menys hores de sol, cada cop, per tant, queden menys hores d'intervenció dels mitjans aeris, que són els únics que, de moment, poden fer tasques d'extinció directa damunt de l'incendi forestal que afecta Corbera d'Ebre, que afecta un parc eòlic de molins de vent que hi ha molt a prop d'aquest terme municipal i que ara mateix posa en alerta dues altres poblacions, dos altres termes municipals, Vilalba dels Arcs per una banda i la Fatarella per l'altra, que són els dos municipis pròxims en la direcció on bufa el vent i on ara mateix apunta que va aquest incendi forestal. I per tant, haurem d'estar molt pendents. Fins fa uns instants ens confirmaven que la quantitat d'hectàrees cremades eren 100, el potencial d'hectàrees possibles per cremar ara mateix amb la intensitat del vent i les altes temperatures eren de 1.000 i el que estan fent els pagesos, també els bombers, és marcar un perímetre per crear tallafocs a partir d'aigua i a partir també de maquinària agrícola, que el que està fent és traure molta de la vegetació forestal. A primeres hores de l'incendi el que s'ha vist és una columna de fum molt fosca que estava provocada per la densitat forestal i també les altes temperatures dels darrers dies. Veiem aquí aquest dispositiu de bombers estan encara determinant on acabaran de muntar aquesta estació de bombers, aquest punt on s'estudiarà com actuar en cas d'aquestes explosions d'artefactes de la Guerra Civil que s'estan escoltant tota l'estona a prop d'aquest incendi. Segurament aniran cap al casal municipal per un tema logístic i aquest punt es quedarà com a punt d'avituallament per a bombers, també per als serveis d'emergències mèdiques que estan desplaçats de forma preventiva aquí i als diversos dispositius de també Mossos d'Esquadra que s'han desplaçat fins aquí a la zona. Per tant, en les properes hores, molt pendents d'aquesta evolució del vent, que ara repuntava fa una mica i que pel difícil accés complica molt les tasques d'extinció d'un incendi que ha començat els bombers rebien l'avís aproximadament a les 2:30 de la tarda. Gràcies a Roger Font, de Canal Terres de l'Ebre. Com dèiem, aquest incendi que se sabia del seu avís, de la seva existència a primera hora de la tarda, i també seguirem ben atents a aquest dispositiu especial, perquè més enllà de la crema es dona doncs, aquesta situació de repartes de la Guerra Civil.